President de la Falla del Mercat d'Alzira, Fallera Major, President infantil, estimat Pablo, falleres i fallers, falleretes i fallerets, amigues i amics, Fallera Major infantil, benvolguda Maria. Ara sí que sí, fillola, ja ho tens ací. Qui te ho anava a dir a tu, l'estiu passat en el xalet de la barraca, que series la fallera major infantil de la teua falla? I vaig a dir-te una cosa, no ho digues a teus pares, m'ho promet? Jo tampoc no m'ho esperava. Quan aquelles nits de l'estiu passat ens quedàvem parlant a la fresca amb ells i els abuelos, i alguna volta va eixir el tema, no els veia molt convençuts. I ves per a on, quan ens van dir que series la fallera major, ta tia, els teus cosins i jo mateix ens vam alegrar moltíssim, perquè un càrrec de tanta importància implica el compromís de tota la família, i si no, ahí tens el millor president infantil que podies tindre, el teu germà Pablo. Quanta faena, qui ho anava a dir? Nomenament, entrevistes, presentació, felicitacions de Nadal, triar teles i manteletes, arracaes, agulles i altres joies per al vestit. Els monyos que a voltes es fan estar fins ahir, fins al monyo. Berenars i esmorzars. Que la taula sempre estiga ben parada per a rebre els fallers i convidats. Detallets, fotografies i vídeo, presentacions d'altres falles, concursos i supervisar el teu monument. No estàs ja cansada abans de començar? Encara com tots els teus amics i amigues de la falla estan sempre dispostos a ajudar-te, però sobretot tens al teu costat els teus pares, Juan Eduardo i Mari Carmen, i els teus germans, Pablo i la Piuleta de Carmen. Diu el tòpic que les festes a les nostres terres valencianes es caracteritzen pel color, la música i la pólvora, el color dels monuments, dels vestits de valenciana de les falleres, des cada volta més habituals saragüells dels fallers, de les flors de l'ofrena a la Mare de Déu del Lluc, música que omple els carrers i els casals, vertadera transmissora de l'alegria, pasdobles, patxangues i alguna que altra marxa, mora o cristiana, que s'escola, de xaranga o de dolçaina i tabalet. Música com la que tu ja comences a fer, Maria, amb el teu clarinet a les classes de la Societat Musical d'Alzira. I pólvora, a les mascletaes i a les despertaes, i a tota hora per qualsevol racó en els petards dels xiquets. Pólvora olorosa que embriaga, que emborratxa i no es deixa mai satisfet. Però vaig a dir-te, Maria, una cosa. Les nostres festes, les falles, els moros i cristians, les danses, també tenen una altra característica més important i de la qual ningú no es recorda mai. Les nostres festes són amistat, són tornar paus, són fer poble. Conforme vagis creixent, veuràs que els dies de falles retrobaràs els amics que estan fora, els veïns amb qui no coincideixes mai, i que l'ambient desinhibit llima i iguala les diferències. Maria, si disgustares amb cap amic, no deixes acabar ni un sol dia del teu regnat sense haver parlat amb ell. No deixes d'esforçar-te per ser cada dia més amiga dels companys i companyes de la teua comissió. Sigues la primera en ajudar i treballar per la falla. Que la nit de la cremà, quan tot estigui a punt d'acabar, a més de dir-te que estàs guapíssima, també diguen que has sigut boníssima. Coneixent-te com et conec, no tinc cap dubte que ho aconseguiràs. És esta una falla gran, en grandària i en la qualitat de la seva gent. Jo que vinc del secà i del fred, sempre m'he sentit acollit entre vosaltres. Sempre he sentit la calor de la vostra amistat. 2 dones i un pato, mercat. Vos sona, veritat? Quantes voltes no hauré repetit aquesta dita popular burlant-me d'alguna amiga o companya o fins i tot de la meva dona? I vosaltres l'heu feta el vostre emblema. Fa gràcia saber que l'escut de la falla del Mercat d'Alzira té 2 dones encarades amb un ànec enmig.
No perdeu mai eixa sana ironia. Ironia que es veu en la crítica de la Falla o en la cavalcada del ninot. Perquè ser capaç de riure's d'un mateix és símptoma de bona salut. I en els temps durs que corren cal mantindre el bon humor per a seguir endavant.